Hola, sóc la Lourdes de la Casa Rural de Travesseres, de Cal Mateuet, a la Cerdanya. I deixeu-me que us ensenyi les nostres 3 cases, el Paller, el Badiu i la Morera. Bé, doncs, espero que us hagi agradat i que ens vingueu a veure ben aviat aquí a Cal Mateuet.